esa hechicera gitana, con su poder te llenará de ilusión, también cambiará tu vida, pues sus requisitos son buena suerte, salud, amor y fortuna, si se lo pide con devoción. Benvenuti a tutti. Benvenuti a Totti! A la Totti Vergara. Benvenuti a tutti, i a vosaltres també, a la Vermuteria, la tertúlia sobre gestió de persones, amb què? Amb un parell d'olives. Això mateix. Aquest és un espai on despullem les organitzacions, el món de les organitzacions, mentre fem el vermut. Aquí parlem sobre lideratge, sobre cultura, sobre estratègia i també fem una miqueta del que li agrada al Dani, el marujeo corporatiu. Tot ben amanit amb un toc d'humor àcid, com la llimona del nostre vermut. A vegades, ratita... Crec que se m'està anant l'olla ja. Recorda això un capítol anterior? En capítulos anteriores. Avui a la Vermuteria destapem la tapa de la cultura d'empresa. És amor o és adoctrinament corporatiu? Sí, amicis, un tòpic que ens apassiona i de veritat. Però abans, com sempre, passem pel tamboret. I qui tenim al tamboret avui? Tenim el sospechós habitual, senyor Dani Martos. Benvingut. Moltes gràcies, Albert. Tema interessant, no? Cultura d'empresa. I a més diré més. Cultura o secta? Cultura sectaritzada. Cultura sectaritzada. Molt bé. Així que, amb moltes ganes, vamos allá, gràcies per convidar-me un dia més. Benvingut. Marta Tarrida, benvinguda. Com estàs? Molt bé. Amb moltes ganes de parlar d'aquest tema que pot donar molt de sí. Anem a veure. Molt bé. Òscar Carbonell, benvingut. Benvingut. Tu també? Gràcies. Amb ganes i amb il·lusió. Pues això mateix. I vosaltres, ja teniu els glaçons a punt? Doncs vinga, va. Vermut al canto que comencem. Vinga. I un brindis. Endavant. I entrem a un lloc que ens encanta, on hi ha oli roent, fum tòxic i olor fregit de la que arruïna aquella camisa quilòmetre zero de cotó orgànic que t'has comprat amb tanta il·lusió per dir-ho a totes les vermuteries i a tots els vermuts que fas amb els teus col·legues per demostrar que ets el més nostrat de la terra. I sí, això i molt més és el que trobem a la nostra estimada fregidora. Dani, què hi tenim avui? Què s'hi cau a la fregidora? La fregidora està a punt des de ben d'hora. Calentito. M'agrada l'energia amb la que has presentat el tema de l'oli. És que, tio, m'he trobat amb alguns casos, tio, d'aquests de, saps? Que t'estan venent, saps? En fi, és igual. A vegades és oli centenari. No, però no per l'oli, no. Aquests que et foten la xapa. No, he comprat aquesta camisa que està feta no sé què, no sé quantos, tio. I dius, i les bambes? Les Nike, aquesta Jordan que portes, que les ha fet un nen lligat, saps? Una cadira. Bueno, oli roent des de ben d'hora pel matí perquè quan tires les patates, evidentment, allò d'estar a la seva temperatura, no? Temperatura com la que tenia una empresa, startup, anomenada... Per un moment he patit, Anomenada One Taste, que de fet era una empresa que promovia el benestar sexual i, més enllà d'això, m'ha agradat el com la enmarcaven, no? Era meditació orgàsmica. Oh, molt bé. Però, digue'm més. A més, aquesta... Com es deia l'amiga nostra, la mística? La Maia. Va, això és tema per la Maia, la mística, no, tio? Jo una founder que m'ensenyi meditació orgàsmica... Bueno, això és el tantra. Sí, però fins al punt que la fundadora i l'executiva de ventes estan en un judici perquè realitzaven una sèrie de pràctiques en què clar, el que fomentaven era, sí, la meditació orgàsmica i tal, però obligaven els seus empleats i empleades a fer una sèrie de pràctiques, a anar a una sèrie de rituals d'empreses, entre ells un ioga orgàsmico matinal, unes sessions de tarda, és a dir, tu també havies d'estar molt compromès amb els rituals i les pràctiques d'empresa que es feien. O sigui, no era només vaig allà, treballo les meves hores, concilio més, menys, estic més compromès o menys, era en plan, no, o estàs amb nosaltres tot el dia, a tope, o
com estàs, no? Que orgàsmic, no? I alguns, molt orgàsmic, però fins al punt de que alguns empleats, en aquest judici que s'està duent a terme, doncs sembla ser que, primer, havien rebut tocaments, segon, havien vist com enmig de reunions o enmig d'un debat que tenien amb aquesta... Sobretot amb la fundadora i la jefa de ventes, doncs potser mentre estaven parlant, elles com es tocaven, no? En plan, tu estàs parlant amb el teu jefe d'algú que, no? I en un moment et diu, un moment, Òscar, un momento que te está poniendo muy cachonda el cómo te estás poniendo de duro. Sí. O fins i tot, en un moment donat en què hi havia en una reunió tensió sexual entre dos dels empleats, els hi van dir «Ei, tenim una tensió mal resolta, aneu a una habitació a fer una pràctica sexual i torneu quan estigueu més relaxats». Molt healthy, això. Molt healthy, sí, però arribava a aquest punt de pràctiques abusives, gent que se sentia maltractada, però alhora donaven aquest amor i aquest odi i aquest amor i aquest odi que generava aquesta sensació com d'estar lligat a aquesta secta. Manera de fer. Família, secta, manera de fer, etc. Però després, clar, també hi havia casos en què aquestes persones, tant com eren capaces de fer-se un dit davant teu, com de, per exemple, hi ha casos en què una treballadora i aquesta fundadora discutien en el cotxe i la fundadora li va dir baixa del cotxe, però el cotxe estava en marxa. I l'altre li va dir, bueno, però para el cotxe. No, que baixis del cotxe, m'obri la porta a la carda. Sí. Què dius, tio? Aleshores, hi ha molta xitxa. De fet, podem passar la notícia d'alguna manera o algun link, o el podem posar als comentaris, però, bueno, al final, en aquest judici, fins i tot, una de les treballadores, la Becky, deia que... Home, la nostra amiga Becky, tio. Deia que al final era una empresa on hi havia molt d'amor i molta admiració per aquesta fundadora, que entenc que era una Maya la mística in the surface, però després era un ogro en el dia a dia o que estava zombada directament, i això que deia que pot haver-hi molt amor i molta admiració per algú, però que també en un moment donat hi ha molta foscor i abús en aquestes relacions. Abús. Bueno, i tu ho has dit, no? Cultura o secta, no? Potser... Cultura o secta. I aquí és... Estàs amb mi o estàs contra mi, no? On aquestes ambdues coses van coexistir durant l'existència d'aquesta empresa One Taste. I si em permeteu aquí, en un cas com aquest, acabem a judici. En quantes cultures tòxiques que no hi ha temes sexuals no acabem a judici? En quantes cultures que és normal assetjar, blaming, culpar els altres, cridar, i això no ho portem a judici? Saps què vull dir? Normalitzem una cosa i en canvi l'altra ens fa gràcia. Bueno, gràcia potser no, però ho tolerem més, no? No li donem el nivell de gravetat que un abús sexual pot tenir. I encara és un altre tipus d'abús. És un abús emocional, continu. Sí. Quanta gent acaba al psicòleg com a conseqüència d'això? Sí, però l'abús sexual pot tenir una repercussió traumàtica molt més gran i molt més greu. És un... Per mi... O sigui, no vull tampoc comparar tipus de traumes perquè depèn de cada persona, però vaja, un abús sexual d'aquest tipus és una part molt íntima, no? De les persones. Un trauma molt profund, no? Sí. No és un no, sinó és un i, però vull dir que aquest sí o sí s'ha de denunciar, que després es podrien denunciar altres pràctiques. El tema també és com es visibilitza, no? Com es demostra, suposo, també un abús d'aquest tipus, que t'obliguen a masturbar-te, si és que és així, és bastant evident, no? Però hi ha altres que són més subtils. Sí, o que la CEO, en un moment donat, potser tu tenies una situació en aquelles de no, és que això ho hem de fer així o això o tal, i et diu, espera un moment, perquè m'està posant molt calenta com m'estàs presentant. Clar, és una forma també de... Però atenció. Bueno, que es veu que hi havia, al principi van crear una relació, jo m'he llegit tot l'article i tal, i al final es veu que hi havia una relació al principi molt de estem creant una comunitat i no tant una empresa, estem creant una família, si ho vols dir així, etc. I aleshores, com el tema aquest era una empresa, diguéssim, com li deien, Orgasmic Meditation, doncs
seguint el fil de la visió de l'empresa, suposo que al principi doncs, es permetien una sèrie de... No? O contractaven gent que estava alineada amb aquest tipus de coses, es permetien una sèrie de llicències, però que, clar, al final, quan mescles Orgasmic Meditation amb empresa que vol fer calés, amb gent que té relacions de poder i amb gent d'aquesta que, el que jo dic, no? A la superfície són molt de tàntrico, tal, qual tal, però després, en un moment donat, quan les coses els van malament, és no, pues baja del cotxe, abro la puerta, va, te chuto. I és en plan, hòstia, amb la tia que m'he estat tocant fa 2 hores, ara m'ha xutat d'un cotxe en marxa. Es genera una relació que és un trauma. Però és interessant des de la perspectiva cultural entendre que hi ha empreses que surten una miqueta a la norma. Jo recordo, en el seu moment em va impactar, perquè parlem igual de fa 20 anys, les festes de Desigual, l'empresa d'aquí de Barcelona, que a les festes d'empresa hi havia bols amb bowls amb preservatius. I era algo molt normal, no? I, hòstia, jo estant a Recursos Humans, tio, començar la meva carrera... Tu has estat Desigual? No, però vull dir, sapigué de l'exemple, no? I començar la meva carrera i estar en empreses més normals, més conservadores, potser, no? Per dir-ho d'alguna manera, on, hòstia, una festa d'empresa, cuidado amb el beure, cuidado amb no sé què, cuidado amb els tocaments, no? Perquè a la penya se li en va l'olla. En aquesta empresa, condons, tio, he de dir, tio, a cardar i a gaudir, i, saps? Hòstia, és una mica extrem, no? O jo què sé, el cas de Bumble, no? Que també és una cultura molt de... És una tia que crec que havia estat a Tinder, no? Sí. La fundadora. I la crea d'una manera diferent, donant-li empoderament més a la part femenina, no? De la relació, de buscar aquesta relació, però amb una obertura de ment, pel que tinc entès, conec gent que hi ha treballat i, hòstia, on la part sexual hi és molt present, no? Bueno, no sé, són maneres de veure el món diferents. A vegades em sento gran, quan escolto aquestes coses. Sí, però és com si jo a casa meva tinc unes pràctiques sexuals amb la meva família perquè penso que els nens també poden tenir pràctiques amb els seus pares. Vull dir, hi ha una sèrie de cultura, tant a casa com en una feina, que no es pot traspassar, que és un tema de salut mental. Tu pots tenir les creences que tu vulguis, però hi ha uns límits i unes normes que s'han de seguir perquè pots crear traumes, vull dir, estàs fent un abús real. Bueno, jo crec que aquí és l'error, no? En un moment donat dius, o crees una empresa així, però amb uns límits molt clars de dir nosaltres donem això als nostres clients, però nosaltres al final som una empresa, o no, aquí, vinga, va, aquí, compartim baves i a veure si a més ho venem. I cap aquí, veus que és cultura. Cultura és excloent de per si. Cultura és definir uns límits en aquesta empresa que exclouen coses i inclouen altres. Podem dir que la llei és el límit que tenim tots, no? El que fas a la teva cultura té que estar dins de la llei. I aquesta empresa possiblement va anar més enllà de la llei, no? Tu parles d'una llei psicològica, no? La llei es guia per unes experiències reals, també, no totes, però que hi ha vegades que també es basa en unes normes de conducta social perquè les persones tinguin un benestar. Si no, o sigui, hi ha lleis basades... Però mentre respectis la llei i la persona decideixi formar part d'aquest sistema de forma voluntària sense que no l'obligui... Sí. Però tenir relacions sexuals, estar dins de la... O sigui, que la teva CEO es masturbi davant teu, què diu la llei d'això? Però aquí hi ha extrems i això és un tipus potser pas de frenada, perquè refereixo que tota cultura, fins a cert punt, està fent això. Sí. Això que hem d'entendre que cultura és això. Cultures exclouen, cultures marquen límits. Sí. Evidentment hi ha gent que es passa de frenada. Però això és cultura. I més tenint en compte, i disculpa que et talli, Òscar, i anirem a la pròxima notícia. Ja ho veig. Ui, Albert. Estic posant bé el micro. La part de La qüestió és que... L'està mimant. En un moment no ho he comentat, però a més s'esperava que aquesta gent això, no? Tots els rituals de l'empresa estigués disponible 24/7, com es diu, i fins i tot no agafés ni vacances. Tot ho feien amb l'empresa. I, si t'has sentit bé, Albert, prepara't, perquè Cluely... M'he sentit bé. Bueno... Cluely és l'empresa de Cluedo? Cluely? No és l'empresa de Cluedo. És una empresa que bàsicament és d'intel·ligència artificial. És una intel·ligència artificial... Com no? Que, diguéssim, s'instal·la o s'integra en el teu ordinador, però és indetectable. I per què serveix?
serveix doncs, per passar entrevistes, proves tècniques, etc. Però encara que tu comparteixis la pantalla o encara que tu, no sé, encara que l'empresa tingui algun tipus de sistema pel qual detecta la AI, la intel·ligència artificial, la IA, en aquest cas, Cluely viu de forma amagada en el teu sistema. Aleshores, grava el teu micròfon, veu la teva pantalla i és capaç de donar-te respostes com de forma molt natural, però és indetectable. Però això qui ho posa? L'empresa ho posa en el... No, tu o sigui, imagina't, tu ets una persona que ha de fer una entrevista online o ha de fer una prova tècnica online o el que sigui. Per haver fet trampes, bàsicament. Bàsicament és per fer trampes. I que no siguin detectables. Per tant, empresa que no és ètica, però és que el més xungo de tot és que hem estat mirant diversos articles sobre qui són els seus fundadors, etc. I, bueno, cultura tòxica total. I acaben d'aixecar 15 quilos, Acaben d'aixecar 15 quilos. O sigui, exacte. Que no és un bici qualsevol. O sigui... Acaben d'aixecar 15 quilos de l'Andresen Horowitz, que, a més... Una mica el debat que hi ha és, bueno, es parla molt de la utilització ètica de la IA i al final la IA està molt bé per d'alguna manera ampliar els teus coneixements o ampliar les teves habilitats, però no per suplir les habilitats que no tens, no? I en aquest cas, això es considera fer trampes més enllà d'ampliar les habilitats que tens. I si el punt de partida és aquest, com serà la cultura que promouen? No? Sí, però és que a més el CEO, sobretot, ja són dos co-founders, però el que fa el CEO és Roy, bueno, és una persona asiàtica, però que en aquest cas realment es diu Chungin Lee. Un poco chungui. És Chungin de collons, però es diu Roy. I per començar, els hi fan una entrevista que parlen de l'empresa, etc i tal, i parlen d'ells, i també podem posar el link, però sobretot el que el tio es dedica és a deixar el seu co-founder com una merda, dient-li que és molt lleig, que ell té més nòvies que ell, que ell és capaç de tenir més nòvies al cap de l'any o atreure més dones que ell. Vull dir, aquest tipus de relació d'intentar minimitzar i deixar l'altre com una merda. Sí, humiliar. Imagina't com vaja. I és més, és una persona que, si ens remetem a capítols anteriors, igual que hi havia aquell que mirava la foto de si la persona era guapa o no era guapa, o si la tia estava bona o no estava bona, aquest, per exemple, a més de contractar enginyers o gent de màrqueting i tal, una de les coses que es fixa és quan present és a les xarxes socials, quan actiu ets a les xarxes socials, si ets un influencer o si ets una persona molt esbiaixada pel fet que aquesta gent tingui un perfil social i sigui coneguda i tal, és a dir, tot el que influencers, així, no, influencers i tal, tot el que és la superfície li importa molt. Aleshores, un tio que, si mires l'entrevista que passarem, sí, podem posar-ho, molt arrogant, una persona humiliant, una persona amb un ego degradant, gegant, no? Sí. I ja et pots imaginar la cultura que tenen allà. De fet, en alguns articles... A més, és el típic tap de bassa, així. Sí, tap de bassa i tal, en plan... No, és d'aquells de, hòstia, con la mano abierta, i aquí és on és un bully. Em sento jo... I és més, es veu que molts d'aquests empleats també viuen junts, fan tota la vida junts i tenen aquest comportament de sectari de dir el CEO m'humilia, el CEO em tracta fatal, però per una altra banda sé que està amb ell perquè és un tio conegut, perquè és un tio que tothom parla d'ell i dir que treballo a Cluely és cool per aquest tipus de gent i els té tots amb aquest comportament sectari. De fet, vaig arribar també en aquesta empresa a través d'un post de LinkedIn on algú deia, ostres, jo com a CEO amb el meu co-founder la relació que tinc és totalment diferent. De fet, ens vam seure un dia i va dir quin serà el nostre contracte com a co-founders? Doncs mira, ens tractarem amb respecte, ens tractarem amb transparència, respectarem les nostres vides personals, no direm res en públic que ens pugui deixar en evidència o almenys un no ho dirà de l'altre. Si l'altre vol dir soy un desastre en el amor, que ho digui, però que l'altre li digui no, és que tu eres un desastre en el amor, Òscar, perquè jo ligo más que tu. I això s'ha d'intentar, Dani. Doncs aquest són el tipus d'empreses que estan havent-hi i esperem que les noves generacions no segueixin aquesta estela, sinó que aquestes
empreses que al final són molt extremes, les que hem presentat, siguin un cas més aviat residual que no la nova dinàmica de muntar empreses. I que encaixa molt bé, no, aquest últim perfil amb el programa que vam parlar sobre founders. No? És un tipus de founder passat de rosca i connecta molt bé també amb el tema del lideratge funcional. Estem parlant de líders, no són funcionals. Tenen una sèrie de limitacions emocionals que els impedeixen ser funcionals, no, Marta? Sí, jo aquí sí que... Jo sempre estic amb els líders psicopàtics, narcisistes, però, bueno, sí, a vegades sí que són persones que estan fora del lloc, que no tenen... De fet, hi ha un profe meu que es diu Jorge Escribano, que va fer un llibre i una teoria sobre, crec que es diu socioergonomia, o jo us ho buscareu, sí, alguna cosa així, però parla de que les empreses es poden definir amb una personalitat, igual que... O sigui, que hi ha empreses que en funció de la cultura que imposen els seus líders tenen aquell tipus de personalitat. Sí, però l'arquetip o l'enneagrama una miqueta així també de... Sí, és que ja no sé, és que no parla... Hi ha uns límits, no podem... Aquí no tot vale, no? O sigui, sembla com un tipus de realitats. Sí, el que passa és que parlem de cultura d'empresa, connecta molt amb el capítol anterior que parlàvem de founders, no? I ara estem obrint també un meló de co-founders, no? I relacions de parella, no? Al final. I com la cultura emana d'aquestes creences que tenen el founder o la founder o les founders, no? I com això es converteix després en comportaments que són els que observem, tolerem, premiem o critiquem per dir no ets un cultural fit, no? I com això emana essencialment de les persones que funden una empresa. Clar, perquè al final la cultura té a veure amb la personalitat d'aquell founder, no tant... Qui marca els valors, la cultura? Clar. Quan parlem de startups, sobretot nosaltres que venim més d'aquest món, és molt evident, és molt clar. I és molt evident també quan l'empresa ha crescut molt ràpid i la persona o les persones que són founders s'han desvinculat una miqueta i diuen, hòstia, és que això ja no representa, no? Les creences que jo tenia, no? Quan vaig fundar l'empresa. O estic tenint un conflicte de valors, perquè això s'ha anat de mare, no? I ara no em representa i vull tornar, no? a reivindicar aquests comportaments, aquests valors que em van fer, no? Exitós o que vull al voltant meu, no? I això és a l'essència el que marca la cultura d'una empresa, no? Com es comporta la gent, no? I què passa, quines conseqüències té els comportaments? Què em dona, quins premis em dona als comportaments i quines penalitzacions em dona? Al final és pal i pastanaga, molt, molt simple. Molt interessant aquest tema, tio. Totalment, tindríem, un capítol sencer per mostrar exemples, Però bueno, ho deixem aquí? A mi m'agradaria acabar amb una pregunta de reflexió. Sobre aquest tema, que és, us heu sentit mai fora d'una cultura d'empresa que tothom deia que era l'hòstia, que era increïble? Sí. És a dir, els meus extrems de la meva vida, no? Puig, que també parlàvem al capítol anterior, no? És una cultura molt paternalista, una cultura... És molt maca, però és molt de dependència. I no em sentia representat, no? Perquè soc molt independent en aquest sentit, no? I també hi ha una companyia en la qual hem treballat recentment que quan la vaig conèixer dic, aquesta companyia ha de ser espectacular. Tenia el producte, el founder tenia una àurea concreta. I després, quan hem de treballar, dius, no treballar aquí ni fumat. No? Llavors t'han sentit que aquella realitat no és la realitat que t'esperaves, allò que t'havien vengut, allò que t'imaginaves, i va ser xocant. No, és que, clar, jo pensava, jo soc autònoma des de fa 18 anys, vull dir, no, treballo per mi mateixa, llavors no tinc... Com pot ser? Però si en tens 27. Però sí que quan era joveneta i estudiava i treballava mentre estudiava, estava treballant en una institució com un hospital públic, no, allò administrativa per pagar-me els estudis i home, pensar jo aquí tota la vida em deprimeixo, no? Si segueixo aquí, vull dir que no... Bueno, doncs no anava amb mi, no? Llavors, en canvi, estava a una pizzeria a l'Ella i m'ho passava molt bé amb els companys, vull dir, hi havia un ambient de treball,
de cooperació que aquí sí que va estar molt bé. O sigui que... Però quan era cultura i quan era, saps? Vull dir, Quan era disfrute, no? sí. I per mi la cultura és molt intencional, no? O sigui, hem estat en empreses com TravelPerk, per exemple, que la cultura ha sigut molt intencional des del principi, molt pensada, molt meditat al fer clarificacions sobre què és aquest valor en acció a partir de comportaments. I tot i així, jo hi ha moments en què la meva dona un dia em va dir: Albert, tu estàs ajudant a construir Disneyland, però tu estàs patint, perquè tu no estàs... I dic, bueno, però és que en el fons, a vegades m'he sentit exclòs intentant crear la millor cultura, però és el mateix que els hi passa l'altre dia llegir un article sobre la gent que fa el Primavera Sound, de dir, hòstia, tio, he portat alguns altres artistes que he somiat que vinguessin a Barcelona tota la meva vida al meu festival i no els he pogut veure, perquè estic fent que el festival succeeixi. Sí, a vegades Sí. també té aquest punt, eh? Bueno, això em va passar a mi amb la conferència Higher BCN. O sigui, jo he portat tots els speakers que a mi m'agrada... O sigui, com va néixer aquesta conferència era portant els speakers, les persones que ens hauríem flipat veure a Barcelona, en canvi d'anar a Londres o a Berlín o no sé on, i al final els veies en el sopar anterior o tal. Però sí que és veritat que jo el que et diria és, jo m'he vist en cultures molt xules, que no vull dir que siguin una secta ni molt menys, amb tot el meu carinyo. Per exemple, vaig estar un temps a Softonic, on hi havia una cultura, però també com una dinàmica de gent muntada, que després quan algú m'ha dit sí, tal empresa sembla com Softonic, no m'ha generat un dir repetiria. M'ha generat una mica repulsa perquè tenia coses molt bones de que socialment era un grup molt maco de persones, però després, quan recordo, no sé, les coses que vam fer... No sé. I crec que la Barra Brava, avui l'Òscar ens parla de tipologies, també de cultures i d'empreses, però Softonic va haver-hi uns anys a Barcelona i a Espanya que Softonic era la referència. Era Best Place to Work, era no sé què... Sí, però, per exemple, es va generar també una cultura de gent... Hi havia qui apretava més i qui apretava menys. Molt lifestyle. I, en canvi, TravelPerk, per exemple, com tu dius... Des del primer moment era clar... Des del primer era cultura guai, gent puta mare, però... No bullshit i a currar. No bullshit i currar. I aleshores, jo potser... I el famós impact over effort de l'hàbit, tio. En aquest cas, super role model, el CEO i un dels fundadors, de dir, tio, aquí treballes 8 hores amb intensitat, amb focus. Si vols tenir sociabilitat, tenim la infraestructura, tenim els elements perquè et quedis, perquè fèiem nits de pel·lis, fèiem pizzas, fèiem events, fèiem la tira de coses, però tio, jo a les 5:30, 6, plego perquè tinc 2 nens i jo vull anar a casa meva, banyar-los, llegir-los un conte... Tio, xapó, saps? Pues això, que d'alguna manera, amb tot el meu carinyo a Softonic, que vaig tenir encara conservo amics d'allà, però sí que és veritat que hi ha alguns llocs on en el seu moment ho vaig abraçar i ho vaig gaudir, però que quan em diuen és semblant en aquella cultura. Et desperta aquest, no? Et trigareja aquest... No tinc ganes, tio. No tinc ganes d'anar allà a rizar el rizo. Bueno, tanquem la fregidora, no, Dani? I com la tanquem, la fregidora? Doncs recordant-li a tothom que si té algun marujeo corporatiu, que si té alguna suggeriment, tema que vulguin que tractem. Penseu que la fregidora és com... S'alimenta del que ens envieu per email la majoria de vegades, Tu vas a la vermuteria i demanes sempre la beguda, normalment primer, però després sempre demanes unes patatones. Així que si teniu algun tipus de notícia, ja sabeu el nostre email vermut@pareidolives.cat. I aquí el posarem perquè ens ho envieu i ens ho llegim i, bueno, sempre li prestem atenció. Així que gràcies a tothom que ens envia cosetes. I ara anem a la Barra Brava, on l'Òscar ja ha trucat al 061 perquè sap que el tema d'avui ens pot provocar recargolaments morals. Morals. Recargolaments o retortijons. Retortijons m'agrada més, no? Sí. El català correcte, passa. Sempre. Doncs avui a la Barra Brava parlarem de cultura. Com no pot ser d'una altra manera, no? I per parlar de cultura, parlarem de 2 extrems de cultura. Xan-xan. D'allà aquest punt, ahir va passar un dia. Estava amb un CEO, del qual no direm el seu nom, que em va dir, Òscar, tu què treballes? En una lifestyle company o en un unicorn?
Honestament, en aquell moment vaig dubtar. Quina era la resposta? Cap dels dos. Quina era la resposta correcta? No sabia quina era la resposta correcta. Era... Què treballo jo? Què espera que digui? Dios mío. En aquell moment... Vaig respondre unicorn, perquè vaig dir segurament aquesta és la resposta correcta. Vam dir, correcte. Això no és una lifestyle company. Doncs vinga, a treballar! Llavors crec que avui és important no parlar d'aquests extrems, no? Moltes vegades de una companyia en la qual... Lifestyle. No? Què seria una companyia lifestyle? Una companyia lifestyle seria una companyia en la qual, treballem, però treballem per viure. No vivim per treballar. La feina és un lloc en el qual ens recreem, gaudim, treballem, disfrutem, però no ens hem de matar en l'intent. I si la companyia, en lloc de créixer un 50%, creix un 20%, un 10%, està bé. L'objectiu és sostenibilitat a llarg termini, no? Feina Sostenibilitat suau. a llarg termini o bons vivants, tio? Perquè jo, malauradament, he estat en una empresa... Ja arriba de l'unicorn, no? De l'unicorn No, i arriba no, tio, a criticar però- a les lifestyle. No, tio, però no sé, a mi m'agrada pencar. Però per això et dic, Saps? ja Vull està. dir, I això no vol dir que hagis de pencar 1000 hores, tio, però, saps? Vull dir, la penya que et ve i està més preocupada d'explicar-te milongues o de que no, ara me'n vaig a fer surf o ara un segon perquè estic fent la meva partida de dames perquè m'energitza després era temps, saps? Deixa't anar a cagar a la via, tio. Si la pots fer, la fas, i si no la pots fer, no la fas. Doncs avui, Albert, et contradiré. Molt bé. Perquè no estic ni a favor ni en contra d'una contra lifestyle. És un extrem. El punt és, per què ha de ser dolent? Jo no dic que sigui dolent, a mi no m'atrau. Exacte, per tant són diferents, no? Són companyies amb una alta qualitat de vida, amb una baixa urgència i amb poca ambició col·lectiva. Llavors, algú treballaria com una lifestyle company i a més que l'Albert no? Dani, Marta... Jo ho vaig fer, em va molar, no repetiria i crec que al final el problema de la lifestyle company és que el missatge ha d'estar molt clar, perquè si no genera frustracions. El que vol lifestyle té el Guillem del Warrior, el Guillem el Guerrer, dient-li tio, correm, no sé què, i llavors es genera aquesta fricció. Aleshores, si ho ets, ho has de dir-ho clarament, de dir, tio, aquí tenim uns objectius, són els que són, tenim un no sé què, vull dir, a mi m'han explicat algunes empreses tipus, no sé si Booking és una lifestyle company, ho va ser durant un temps, que són llocs en què fan tanta pasta per defecte i tenen un producte que fa tants calés que es mou molt lentament, que fins i tot perquè l'equip de disseny mogui un píxel, bueno, passen no sé quants d'això. Jo crec que estem mesclant coses. O sigui, jo no dic que haguem de ser Amazon, on l'ambició és extrema i hi ha un punt a vegades que pots dir... No, però aquest punt pots ser d'ambició... malaltís, però jo he estat en una... Tio, Typeform, Òscar, quan vam arribar, era una lifestyle company. I treballaves amb gent de l'equip, tio, que tenia clars els objectius, que tu et desvivies perquè la gent tingués clara la cultura, clara l'estratègia, passaves hores donant-li voltes a com ho faig més accessible en perfils molt diferents, per ser inclusiu, com desgrano l'estratègia perquè tothom trobi la capacitat d'impactar en l'estratègia. I després, tio, en moments d'urgència que estàvem apretant, que estàvem tots alineats en això és urgent, el divendres a la 1 et desapareixia el recruiter perquè s'anava a fer el partit de futbol, després la paella, després la becaina, venia, es dutxava i a les 4:30 de la tarda el veies sortir amb el patinet i li deies, amic, on vas, tio? Saps? Com està el procés? M'ho miraré el dilluns. Ei, tio, no, m'estàs tocant el vora viu, tio, això era urgent el dilluns, estava superclar, t'has passat 3 hores i mitja amb el teu lifestyle i no estàs aconseguint els objectius. I jo, com a mànager, haig de cobrir els teus gaps. No, tio. I afecta l'equip i afecta l'empresa. Però aquest és el problema. És quan tenim una contradicció. Quan tu ets en una lifestyle company... I no conec cap lifestyle company que no acabi amb mis derechos estan por encima de los tuyos. Per tant, no n'he conegut cap, potser sóc jo, A mi el punt és, Typeform, per exemple, era un cas en el qual... Molt extrem. Molt extrem, quan vam entrar en un cas molt extrem, en el qual no podies prendre una decisió si no tothom estava d'acord, era una cultura de consens, però clar, el problema és que tenies una cultura lifestyle de consens invertida per venture capitals que volien que aquesta companyia cresqués i tragués rendibilitat tan ràpid com fos possible. I que tenia potencial per fer-ho. I tenia potencial, però clar, aquí hi ha una contradicció. Però tens una bootstrap company, que el founder és un vividor i li mola viure bé, i contracta gent que li mola viure bé, i som una lifestyle company,
fantàstic. Jo no hi treballaré, però em sembla fantàstic. Sí, però per exemple, aquestes empreses, ja et dic, per exemple, SoundCloud va ser un cas d'aquests, no? Que fins i tot en un moment donat els founders ja van perdre el cap i anaven als festivals de música amb els DJs coneguts i sortien allà passadíssims i... Bueno, Jo no hi he treballat o no hi treballaria segurament, però sí que puc entendre que hi hagi gent que en determinats moments de la seva vida ho pugui prioritzar, com aquella amiga meva que té una mitja jornada i treballa el doble, però... Però aquesta no està en una lifestyle company. No, però potser ho triaria, saps? Però per mi el problema és que sigui o visc o treballo, no? Sembla com que no pot haver-hi la combinació. És el que no acabo d'entendre d'aquest tipus de companyies. Què passa? Que llavors estem vivint tan bé que ens oblidem de treballar? O sigui, no es pot treballar i també... I malauradament, potser és el que em genera aquest rebuig, saps? A dir, jo això ho he vist. Jo he vist gent que, tio, tens una cafeteria... O sigui, la recepció de Typeform era una cafeteria, era una barception. Teníem 2 baristes italians fent-te uns cafès espectaculars, cafè orgànic, tal no sé què. Jo he vist professional barceptionists, saps? Vull dir, gent que cobrava una pasta per estar a recepció i servint els cafès, fent no sé què. I quanta gent, tio, vivia a barception. I deies, tio, quan mires els objectius que has de fer, comuniques bé, t'expresses en un anglès, tio, fantàstic, però expliques una quantitat de milongas, tio, on està la xitxa, saps? Vull dir, més que això, volem fer això, volem fer l'UA... No, perquè he analitzat la competència i farem no sé què, i sempre farem. I els resultats, on estan? I el millor era avui els advocats no estan bons. Era certa o no? Era certa? Era certa? Sí, però... El que trobo més a faltar són els advocats, estaven verds avui. Servíem 3 menús orgànics, veggie friendly... O sigui, teníem un catering. Es menjava millor que en molts restaurants a Barcelona. Espectacular. Gent queixant-se de dir és que és el colmo, és que ja no hi ha pastanaga en el menú. El tema és que... un puto Lidl davant teu, ves i compres la pastanaga i te la... Saps? Però hi ha una llei... No, però de veritat, tio, o sigui... Surrealista. Sí. Era un menú que a l'empresa li costava 10 pavos per persona cada dia. O sigui, no era un menú de 5 pavos, rotllo de Sodexo, guarro... No, era un menú de molta qualitat. I gratis, Cost d'empresa, Cost d'empresa. Però hi ha una llei en l'ésser humà que si tu et donen molt et pots tornar desdichado, caprichoso. Entitlement, no? Sí, ens pot passar qualsevol i el problema és que hi hagi cultures d'empreses que promoguin això, perquè fas nens malcriats al final. Sí, tio, em sento una mica hater, Em sento que soc... Bueno, a veure, no t'inquietis. Pro founder, no t'inquietis. Pro capital... Està bé. Posa'ns l'altre exemple, Òscar. Vinga. No, millor. Aliança. És d'aliança. És d'aliança. L'aliança. Em van dir que et van veure per Ripoll l'altre dia. Vas anar per Ripoll, no? I va començar a cridar, Lifestyle Company, no! Tu, Lifestyle, què fas a les 2 del migdia caminant pel carrer? A currar! Brincat! Correu, separates! Treballa. I d'un extrem, aquí, passem a l'altre extrem, la cultura unicorn. Amb la frase, aquí tots som A-players. Home! High performers. High performers. High performing team. Ens agrada guanyar. I punt. És una d'aquelles cultures on l'Slack fa por. Per qui no sabia què és Slack, és una eina de comunicació dins de les empreses. Alta exigència, el rendiment, el cortisol. Sí, senyor, cortisol a tope. Cortisol. Les reunions són com combats de boxa, amb somriures brillants. Vulnerabilitat, prohibit. Què és la vulnerabilitat? Això és de losers, no? Work-life balance. Quina milonga és aquesta? Què m'estàs venent? Aquí practiquem el 996, no? El 996. Com t'agrada el 996 a tu, M'encanta. Què és el 996? El 996 és... De 9 del matí a 9 de la nit, 6 dies a la setmana. Jesus. I diumenge, perquè ets un pringat, i has de descansar. Diumenge et dutxes, canvies els calçotets, vas a missa i després... A currar. No, a putes. Perquè així és doble moral a tope, tio, saps? Vull dir... Cultures on això era per ahir.
Sempre. Sempre. Sempre es pot fer més. Tot és urgent, tot és important. I've seen better. Hay que ser better. Ja. Mai és suficient. Un extrem, l'altre. I què tenim al mig, Òscar? Tenim alguna cosa al mig o no? Sí, O és on... Saps? Vull dir, fotem pendulades, no? Jo diria que al final tenim tendència a pendular molt. Per l'ésser humà, no sé vosaltres, això és com quan canvies de parella. No, aquesta tenia això bo, però tot això no m'agradava. Llavors vas buscar la següent parella i busques tot allò que tenia l'anterior. No, però... Ara no m'ho falta allò de l'altre. I llavors sé que moltes vegades passem amb aquests extrems, no? Llavors, quina és una cultura saludable? Quina és una cultura que permet a les companyies fer la seva feina al mateix temps que permet a la gent viure? Bueno, al final, jo ara estic et diria que més aviat amb una cultura unicorn, A-player, high performance, i sincerament moltes vegades això el que fa és que sí que és veritat que t'ajuda a saber escollir les teves batalles. És a dir, al final dius, ei, què és el que li... Vull dir, quan tu estàs en una cultura... Deixa'm tirar enrere. Quan tu estàs en una cultura de lifestyle, tot entra. Farem això, farem l'altre a tothom. Oh, que innovador, oh, què tal. Després, si no passa, ningú et dirà, tio, tu vas dir i no ho has fet. Queda diluït en aquelles coses que tu vas dir, però clar, a les teves energies o el teu dia a dia no t'ha permès fer-ho i no passa res. En una cultura d'A-players, el problema està en que tot allò que dius, després t'ho posen en KPIs o KRs i tal i qual, i jo m'he trobat en què jo he fet errors de dir faré ABC i m'han dit, ei, has fet A, on està B i C? Perquè no ho has fet. Aleshores, ara és faré A. No, perquè també pots fer B i C. Vale, ok, doncs necessito aquests calés, aquests recursos, aquest no sé què, aquest no sé quantos. M'ho dones? No, doncs faré A. Aleshores et tornes més polític. I ja, però això sí, Dani, això tu que tens aquesta capacitat. I jo treballo amb molts líders que el que passa és, has de fer faig A. B, B, C, C, D, D. El que digui el líder. A, B, C, D, E, i estan ofuscats, saturats, gent amb un síndrome d'impostor molt alt. Llavors, què passa? Aquesta gent es crema amb una facilitat i amb una potència brutal. Perquè si no saps què posar límits, aquest tipus d'empreses de cultura mai posarà límits per tu. I és superinteressant el que dius, perquè, novament, veu contrari aquí, pensament contrari. Estàs parlant de cultures on la vulnerabilitat i el conflicte potser no estan ben vistos. I, tio, jo sempre he sigut una persona que ha portat la contrària i això no m'ha fet anar malament per la vida. És a dir, jo m'he plantat davant de CEOs que eren molt agressius i els he dit, em sap greu, des del respecte, i sobretot quan era més júnior i més jove, des del respecte, no t'ho prenguis com algo personal, em preocupa l'empresa, em preocupa que aconseguim els èxits i jo vull aconseguir l'èxit i t'estàs contradient, perquè ahir vas dir això o vas dir això davant de la gent i ara estàs dient això altre. No dic que no podem canviar, però ho hem de comunicar, hem d'explicar el que en el teu cap ha anat molt ràpid i has mogut d'aquí a aquí, que pot ser que tingui lògica, hem de sortir i ho hem d'explicar-ho a la gent, perquè si no, la gent comença a perdre confiança. I aquesta animadversió al conflicte o aquesta falta de cultura que potser fomenti vulnerabilitat, no com a bullshit un espai vulnerable. No, tio, vulnerabilitat de dir, tio, m'he equivocat. O he canviat d'opinió perquè tinc nova evidència, tinc nova data i hem de sortir i mostrar davant de la gent i no fer saps? No ho sé, a mi em ve la pregunta aquesta per la Marta, pot existir una cultura sense vulnerabilitat i conflicte o no? Conflicte s'ha, que es fica sobre la taula i es parla i sortim reforçats, no? Sí, o sigui, clar, cultura sempre hi ha, que sigui saludable o no. O sigui, sempre hi ha uns valors, sempre hi ha una manera de funcionar, no? El tema és que sigui una cultura coherent. Si és una cultura coherent, sí que pot ser que d'inici no expressem el conflicte perquè no ens coneixem, estem en un estadi més diplomàtic, no? Però a poc sí que és bo anar entrant dins un context de seguretat i de confiança en poder dir la teva, on dir la teva a vegades sigui expressar alguna vulnerabilitat o dir una opinió contrària per fer créixer l'empresa. Al final, el que jo crec que t'ha anat bé és que has
ajudat aquest líder, en lloc de dir-li a tot que sí, l'has ajudat a pensar i a anar en coherència perquè no estigui sol. I no sempre ha sigut fàcil, eh? No, Vull dir, segur. I a vegades m'he endut hòsties per d'això, però crec que en el llarg termini Clar. ho han agraït i hi ha líders que són molt intencionals en fomentar aquest tipus de cultura. Clar. És a dir, ei, jo puc ser molt abrasiu, puc ser molt així, però necessito gent al meu voltant Clar. que em faci aquest repte. I ho fomenten. I el que trobo superinteressant del que estem dient és que les cultures unicorn generen seguidisme i ciguanes i, en canvi, les cultures lifestyle generen molta gent que se sent en capacitat de poder demanar el que vol. Sí, però això I ja no... exigir. No és la meva experiència, tio. I jo és el que veig. És a dir, moltes cultures... Usualment, la cultura unicorn, la gent és seguidista. Travel Perk, tio, la gent es donava cera, tio. I, tio, el Moritz no tenia mai por d'aixecar la mà amb Sí, un però es va donar cera fins a cert punt. Ara que són 2.000 empleats i són unicorn, me gustaría verlo. Bueno, ja, però quan fa que són unicorn, saps? Ja. Jo penso que el que tu dius té molt de sentit en les empreses unicorn, el que fan és imposar i aquí no pots... La cultura no s'imposa, es contagia, es convenç, però les persones que segueixen ha de ser no des de la imposició, sinó perquè realment ho creuen i tenen una implicació. Els altres són uns, perdó, torno a dir, com uns nens Malcriats, sí? No parlo de ningú en concret, però aquest tipus de cultures on tu el que fas és prioritzar el que et ve de gust a tu menjar la pastanaga, que no està al menú. Això parla de tu, no parla del que l'empresa necessita. Però que tu puguis dir la teva pel bé de l'empresa, que estiguis alineat, que estiguis implicat i que intentis fer-ho per tenir una coherència i que tothom ho entengui, això per mi és una bona... O sigui, estàs pensant en l'empresa i no en tu. Sí, però no parlo des de la responsabilitat individual, parlo de la cultura Sí. que fomenta que això sigui així. I jo he estat en empreses que estan molt orientades al high performance, que la cultura és molt sana, és a dir, que una persona pot reptar directament a la figura del CEO o founder i que està ben vist. Ara, està ben vist fer-ho de manera constructiva. En empreses més lifestyle potser potser he vist de qualsevol es pot queixar de qualsevol cosa i la cultura de la queixa inclús està ben vista, però no la cultura de l'acció. És a dir, queixar-te perquè identifiques un problema totalment. Com el solucionaràs? Com et faràs responsable de solucionar aquest problema? Fomentar això és easier said than done, però és molt poderós quan tens una cultura que realment viu així. I jo ho he vist, jo ho he viscut. I, tio, m'encantaria si un dia lidero una scale-up, una startup, que ja us dic ara que no tinc cap intenció de fer-ho, crear una cultura així, que la gent pugui venir i dir-me les coses que realment pensa. Encara que jo reaccioni com un energumen en un moment determinat, però que després reflexioni i digui, ei, tio, keep it up. Però jo el que deia és que potser aquestes cultures... Última intervenció, Sí. Faré el paper de l'Albert, que no l'està. Que aquestes cultures on la gent es queixa prioritzen les seves necessitats, personals, no tant sí. el que necessita Però l'empresa. també és interessant, un prioritza la necessitat, l'altre prioritza sempre la necessitat de la companyia. Bueno, davant clar, de la seva. clar, aquesta és la polaritat. Aquest és l'extrem, Aquest que és és la el dualitat. Dius, com una persona tipus A pot acabar fent això? I amb això baixem la persiana de barra, que ha sigut superinteressant i em diu que aquest tema de la cultura és un tema que ens flipa i que podria donar de sí per una hora més de programa o 2 hores més o 5 dies de programa. Un follow-up. Fem un altre, farem un follow-up. I ara passem a l'últim escuradents, perquè a mi ja sabeu que hi ha coses que em posen molt nerviós en la vermuteria. La gent que diu que no. No, jo no vull res, però després es foten totes les olives, saps? I al mateix temps hi ha una cosa que em rebenta encara més que això, que és la cultura falsa. Aquella que et somriu mentre et passa pel sedàs. Falsa cultura. Per això avui, a l'últim escuradents, jugarem a distingir entre cultura real i cultura que fa tuf de tinta per màquina d'escriure Olivetti i a diapositives amb speech. L'has lograt alguna vegada? Això ja estem anant a... tio. Anys Anys 80. O sigui que ara us llegiré 3 situacions teòricament viscudes per mi en empreses i heu de desbrinar si són reals o fictícies. Vinga, vale? Cadascun de vosaltres vota quines són veritat i quines són mentides. Vale? Recordeu que anem 10 punts, 10 punts... Em vaig regalar 3, cabron. 8 punts. 7. No, 8, va fer un punt. Tothom preparat? Llestos? Pues vinga, som-hi doncs. Situació número 1. Aquí som una família. Yes. Però els teus col·legues
t'humilien si arribes tard a la daily, i els directius fan comentaris tipus «M'agraden els mànagers que estan divorciats, amb fills i hipoteca. Necessiten els calés i els encanta passar hores a l'oficina i ser exigents amb els seus equips». Real o fictici? Real. Jo també. Jo crec que és real, perquè crec que t'he sentit dir-ho. Diria que és real. Què t'has dit? Real como la vida misma, tío. Punto. Real como la vida misma, tío. Sí, una empresa molt xunga, tío. Situació 2. Som una empresa tradicional, però volem ser cada cop més inclusius. El director general convidava els empleats a celebrar una festa anual a casa seva i mentre les noies es quedaven preparant-ho tot, s'enduia els nois a un puticlub al crit de «Chavales, a disfrutar que invita a la casa!». El responsable d'una de les sucursals va explicar al seu cap, entre risses, «La chavala que vino para el puesto de secre vino en patinete. A esa le das unas rodilleras y la pongo yo a patinar en mi despacho». Oh. Aquest era el nivell. No serà aquest del govern. El Ferran. No serà el Ferran. Amb l'Àvaros. El Ferran l'Àvaros i el Coldo. Espero que sigui El mentit. cerdito. Veritat o fictici? Real o fictici? Què dieu? Fictici. Jo crec que això passa. Passa... A certs tipus de... No sé si t'ha passat a tu. Per Exacte. tant, diré fals. Vas en fals? Fals. Fals. Fals? Doncs és veritat. M'ha passat a mi, el director general ha dit «Chaval, está todo pagado». El dia del meu aniversari, amb una fèria de reclutament, el meu cap em va dir «Vamos a celebrarlo». Em va portar a un puticlub i vaig dir «Tio, jo no vull anar a un puticlub, no és una manera de celebrar». Em va dir «A ver, en confianza, ¿eres gay? Porque si eres gay te busco un tío». ¿Vale? A mi això m'ha passat. És real com la vida misma. Tenia els seus dubtes, no? És una pel·li de Torrent. Any 2007. 2007. Ahí lo dejo. Quasi 20 anys. Situació 3. It's all about people or values. Team, trust and action. Van recomanar a un empleat destacat com a High PPO, que és High Performance and Potential, per a una promoció a una posició internacional dins d'un grup multinacional. Extraoficialment, la persona responsable de l'execució dels relocations va felicitar el susodicho empleat i li va dir que anés preparant les maletes sense que oficialment aquest hagués estat informat del resultat. Extraoficialment, el mànager de l'empleat, la mànager del mànager i el mànager de l'empleat van anar i van felicitar l'empleat. I el dia següent es va publicar a la newsletter interna de l'empresa que aquell lloc de treball havia estat adjudicat a un empleat d'una altra unitat de negoci. Mai se li va donar cap explicació a l'empleat afectat, més enllà de és una decisió política, ets molt jove, espera't que hi haurà més oportunitats. Veritat o mentira? Pot ser real. De fet, a mi m'ha passat alguna similar, però diria que és real, però no t'ha passat a tu. Jo diré fals perquè les dues primeres eren veritat, però jo crec que és... Perquè vols els punts, I aquests punts. Jo crec que és real, però no li ha passat a l'Albert. Jo estic aquí punt del seguidisme. Potser et va passar a Alstom. perquè... Potser et va passar a Alstom, no? Estic aquí punt, Però m'agrada el risc. Veritat. Veritat? Fals? Fals? Sí. És veritat! Les tres eren veritat avui! I sí, Dani, em va passar a Alstom. Em va passar a Alstom. M'anava a viure a França, a Nantes, que obrien una planta... Ah, et passava a tu? Em va passar a mi. Hòstia. Jesus. I a partir d'aquí, hòstia, també va ser un moment en el que vaig dir no sé si vull estar en aquesta empresa. Però no perquè l'empresa m'agrada molt i tenia coses molt bones, però això em va decepcionar molt perquè de cop i volta se'm va caure tot aquest mite de la cultura. Jo estava a recursos humans i m'ho creia molt. Se'm va caure molt de dir, hòstia, no hi ha una explicació. I, bueno, va ser un cas una mica rocambolesc perquè va ser molt, molt polític, no? Però sí, em vaig desencantar. No puc fer una crítica dolenta de l'empresa perquè tenia coses molt bones. I jo, personalment, em vaig desencantar després d'això. En fi, molt bé, actualitzarem els marcadors, però s'han mogut cosetes avui els marcadors, Sí. Anem tancant, que se'ns es fan els glaçons i ja sabeu què diem sempre, no? Que el vermut aigualit no val res. Així que, un key takeaway. Què us endugueu? Què us endugueu d'avui? Ràpid. Senyor Carbonell. Els orgasmes còsmics poden ser perillosos. Molt bona. Martona? Però jo
pensant en els valors, el dir que digue'm a què li dediques temps i energia, et diré quins són realment els teus valors. Jo diré que el lifestyle no escala. I jo diré que una cultura sana és aquella on pots dir obertament que estàs cremat i no et cremen per dir-ho. I amb això tanquem. Interessant. Molt bé. Això ha estat la vermuteria d'avui. Si t'ha agradat, clica al m'agrada, recomana-ho a la teva amiga, la que gestiona les nòmines, al teu amic aquell que organitza festes per ajudar a pujar la moral de la tropa, que això és el que fem a Recursos Humans, no? Sí. Entre otras cosas. Y si me queréis suscribirse, ¿no? Y si no, pues tranqui, un vermut i a dormir. Apa-li, fins la propera. Salut Apa, i vermut! No tinc ni olives ja.